aquí davant. Molt bé, ha sortit de seguida en guany, eh? Molt bé, moltes felicitats, eh? I me penso que són ja 100 euros a les 3, la llenya de Sant Antoni per 100 euros. Moltes gràcies. Bé, este pastís del Forn de Pujol té un preu de sortida de 10 euros. Algú li interessa este pastís tan bo? 31 euros a les 3. Un aplaudiment, moltes felicitats, eh? I 10 euros. 43 i mig a la 1. 43 i mig a les 2. I el relat de Sant Antoni, 43 i mig a les 3.